molt més tranquils. Són pares en una situació difícil perquè tenen un fill o una filla malalt greu o que ha patit un accident i que els necessita a tota hora. Ara podran agafar una baixa laboral retribuïda, no anar a treballar i estar a l'hospital o a casa amb el seu fill o filla. Això que sembla tant de justícia no existia fins ara, fins al 31 de desembre, i havien de fer mans i mànigues per aconseguir estar amb el seu fill i alhora no faltar a la feina. S'ha aconseguit gràcies a la llum verda que han donat tots els grups al Congrés i també gràcies a la lluita de molts pares i mares i associacions que hi han estat al darrere batallant i lluitant durant molt temps. Una d'elles és la FANOC, que saludem el seu president, el senyor Pep Pla. Gràcies per ser aquí, benvingut. Moltes gràcies a vosaltres. I també volem parlar amb una mare afectada, l'Evelyn Font. Moltíssimes gràcies i benvinguda. Que bé, no? Perquè normalment les notícies són negatives, normalment en retallen, i ara que una cosa que sembla tan lògica es contempli, dius, els polítics no serveixen per alguna cosa, no? Ha tardat, però per fi ha arribat el que des de fa molt de temps estem esperant. Nosaltres fa poc que estem en aquest món, ficats, amb tot això, però realment hi ha molta gent que ho està esperant des de fa molt de temps, perquè és una cosa que realment es necessita i és necessària. Satisfet, suposo. Sí, ha estat una lluita llarga, una lluita de 20 i pico d'anys que nosaltres, des que vam començar a la FANOC, era una de les nostres reivindicacions bàsiques, perquè és de lògica absoluta, no hi ha res a dir amb això. Quan un té una situació d'aquestes i a més té un dret que està contemplat dintre la Carta del Nen Europeu hospitalitzat, que tens d'estar al costat del teu fill a les 24 hores, doncs només falta que a sobre et quedis sense feina. Això ja és ridícul, vaja, des de la nostra perspectiva. Clar, quants anys fa que van començar a demanar-ho, això? Mira, nosaltres a l'any 2007 vam presentar al Congrés de Madrid una llei, aquesta proposta de llei a través d'Izquierda Unida, i el 2009 se'ns va tirar enrere. Hem seguit insistint, nosaltres és que no parem. Quan un té una necessitat com aquesta i és de justícia, és tan lògica, un no té cap mena de possibilitat més que seguir insistint. I per fi hem aconseguit que algú ens escoltés i que ha començat el Congrés al Parlament de Catalunya, i a partir d'aquí s'ha pogut presentar al Congrés i a partir d'aquí s'ha aprovat. Convergència i Unió i una diputada molt activa, la Conxita Torroella, que també Conxita Torroella, que ha estat una de l'ànima, la que d'alguna manera s'ho ha posat com una fita personal, perquè ha vist i ha entès el problema de molt a prop i, per tant, ha estat la que realment ha impulsat aquesta història. I alguns pares com Antonio Manzanares... Antonio Manzanares, que també, per el seu compte i com un pare afectat perquè va patir la mort d'un fill, i això és un motor que fa que no tiri enrere res. Ha estat també un dels impulsors, també. A veure, parlem del que significarà això. Fins ara, el que passava, i tu t'hi has trobat, perquè en el teu cas la malaltia de la filla va començar aquest setembre. Aquest setembre, sí. La nena de 4 anys, no? Sí, exacte. Clar, el trasbals, el cop que suposa el trasbals familiar i a més la feina, perquè estàveu treballant tots dos? Sí, el meu home és autònom i jo estava en un contracte laboral de 6 mesos. Llavors, clar, se t'ajunten moltes coses en aquell moment, perquè clar, és el cop que reps d'una cosa que és inesperada, que et fa que la teva vida giri totalment 365 graus, i a més no en tens prou amb el que t'ha ve al damunt. Era un diagnòstic de càncer, no? Sí, és un diagnòstic de càncer, sí, té un limfoma, un Burkitt. I no en tens prou amb això, que damunt, clar, se t'acumula tot el que és els altres problemes laborals. Llavors, jo en aquest moment estava treballant i degut a això vaig tenir que agafar la baixa laboral. La baixa laboral que ara estic a la mútua, ja que aquest... Baixa laboral no existia per cuidar un fill, i per tant quina baixa laboral vas agafar? Sí, vam fer una baixa laboral per el que és depressió per ansietat, que és les que estan fent fins ara quan ha estat succeint tot això. A veure, que realment potser no és la descripció correcta, però que tu tampoc estàs com per anar a treballar quan tens un fill, i més en el nostre cas, que és de 4 anys, que clar, necessita el 100%, necessita a tota hora, 24 hores al seu costat. Llavors, clar, és molt difícil
catalogar tot això i assumir-ho. Llavors, és agafar una baixa per dir un nom que hi fiquen, és un títol que hi fiquen, però que realment, a veure, si t'ho pares a pensar, realment és així. Clar, però has de comptar amb la complicitat del metge, per dir-ho d'alguna manera, que el metge te la doni, no, la baixa? Sí, exacte. Es dona en molts casos, això? Ha estat un dels mecanismes que hem fet servir els pares i mares tots aquests anys que no hi havia aquesta llei. Era l'única sortida que hi havia. Clar, però la depressió, com ella molt bé diu, és molt difícil de... O sigui, un metge pot dir que no estàs en depressió, encara que tinguis ansietat o encara que tinguis el problema a sobre. O sigui, estàs sotmès a les mans del que una persona decideixi que potser no et coneix i només acaba de veure el moment en breu i no sap gaire res del que passa al teu voltant. Ha estat el mecanisme que nosaltres ens hem acollit. Per tant, ha estat un cost també per la Seguretat Social. L'únic que jo penso que no és una qüestió de diners, és una qüestió de racionalitzar una situació. És només això, aquesta llei només fa això. Perquè els diners, els mateixos que era per baixa per depressió, ara es donaran per baixa per cuidar un fill, diguem, no? Val, continuem. Estaves aquí en el moment aquell en què et donen la baixa. Sí, em donen la baixa, jo en aquell moment encara estava el que era un contracte laboral, però a mi se'm va acabar el 15 d'octubre, el contracte laboral. Llavors passo a lo que és a la mútua. Llavors, clar, des de lo que és el 16 d'octubre, jo ara estic cobrant una prestació per la mútua. Doncs clar, el problema és, clar, quan això entri ara al vigor al gener, clar, jo no tindré dret a cobrar aquesta prestació. Perquè, clar, el meu marit és autònom, treballa, però jo en aquest moment és com si no estigués treballant. Llavors, clar, suposo que la mútua aguantarà una mica el que són aquestes baixes que tenim molts pares fins que més o menys es vegi que regularitza una mica, comença a entrar en vigor, el funcionament, però llavors en pic ja realment es doni aquesta prestació, aquesta retribució per cuidar el teu fill que està malalt, amb una malaltia greu, llarga. Llavors, què passarà amb tota aquesta gent que durant aquest temps ha perdut la seva feina o ha tingut que deixar la seva feina? No té dret a això. Perquè en el teu cas el contracte se t'acabava al mes d'octubre, just et va passar un mes abans que s'acabés el contracte, i ara diríem que estàs sense feina. Sí, exacte. I aquí ve una de les limitacions, podríem dir-ne, que és només quan els dos pares treballen, no? A veure, aquesta llei, indudablement per nosaltres, no és la llei ideal. El que passa que, esclar, millor això que res, està clar. I em sembla que les lleis estan per elaborar-les, però també per anar-les modificant i anar-les perfeccionant en base a les necessitats que vagin sorgint a l'aplicació de la llei. A veure, està clar, si teòricament només treballa un dels dos i l'altra persona no està treballant, no poden acollir-se a aquesta llei, per exemple. Què passa? Doncs, bueno, passa el que ha anat passant al llarg de tots aquests anys. La gent es té que espavilar de les mil maneres possibles. Perquè, esclar, el problema no és només que deixis de treballar i deixis de percebre una quantitat de diners, per tant, entri menys diners a casa. És que el problema és que quan tens un problema com aquest, els gastos es disparen. Es sumen. Es doblen. Es doblen els gastos, perquè, esclar, normalment els hospitals de referència estan a Barcelona i normalment la gent que viu a fora té que traslladar-se aquí, es té que traslladar vol dir menjars, transports, dietes, vol dir tota una sèrie de coses i medicines que tens de pagar el 40% d'aquestes medicines quan estàs a casa, etc. Vull dir que, o sigui, és que és allò de plou sobre mullat tota l'estona, no? Perquè en el seu cas el que passarà a partir d'ara quan li deixi de pagar la mútua és que no cobrarà cap sou per estar, ni cap percepció per estar al costat de la seva filla i no poder treballar, perquè no pot treballar. En principi no s'ha establert ni s'ha especificat res en aquesta modificació de la llei que han fet, d'aquest decret, no han ficat res, i jo crec que això també es tenia que haver tingut una mica en compte dins del que cap. Clar, hi ha hagut gent que pel camí se'ls ha acabat els contractes o han perdut la feina per tot això. Llavors, clar, són passos que suposo que s'han anat fent a poc. És una lluita que, com ha dit el senyor Pla, porten 20 anys lluitant perquè arribés això. Ara realment ha arribat i no per això ens hem de parar. Hem de continuar lluitant perquè això vagi a més. I des de,
que es contemplin coses com aquesta, que, per exemple, el que ha dit abans el company, que és injust que només que treballi un i l'altre no, ja no té dret a aquesta prestació. Clar, si a més tens més fills, tot això és el que hem dit, els gastos es dupliquen. Perquè quan et paguen per dinar, per dietes, hi ha un tant? Bueno, ara des de l'1 de novembre hem donat gràcies que s'ha millorat, perquè fins a l'octubre, fins al 31 d'octubre, eren 2,40 €. 2,40 € al dia? Al dia. Per menjar? Per menjar. L'acompanyant. Fes tu el que volguessis, però clar, a veure, això és impossible. És impossible. Ara s'ha millorat des dels que han entrat en vigor ara des del novembre, han millorat el que són les tasques aquestes del que són les dietes. Llavors, clar, ja tens 14 € que sembla que no, però ja t'ajuda a alguna cosa. Perquè, clar, és això que vas sumant.